Molt bones i catkits a la Ràdio Inquieta. Actualitat, una setmana més des de casa, encara confinadíssims, però estan passant cosetes. Una d'elles és la Us Estimem Fest, que se celebra aquest cap de setmana i el que ve des de l'Auditori de Girona. Però atenció, que no hi podem pas anar encara, sinó que ho veurem des de casa en streaming, aquí la broma aquesta de l'Us Estimem, ens ha encantat, de quatre grups superpotents de públic que n'hi diuen familiar. Escolteu, escolteu i mireu-los com us el presenten. Fins que juntes li diguem prou. Hey, Covid, et dedico aquest beat. Com pots donar tants problemes sent un virus tan petit? I perquè portes corona et penses que ets el rei? Però aquí la monarquia ja li estem buscant remei. Que ve de la Xina, però ens afecta a totes. A la teva veïna, a tot el que té potes. Que ràpid t'encomanes fins i tot... Ei, hola, tota la penya de Licat Kids, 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 Kids. Aquí el Riqui de Xiula... Hola, família Dicat Kids! Us convidem a que aquest cap de setmana i el que ve participeu al primer festival de música familiar en streaming de Catalunya. Us Estimem Fest! Família Dicat, ja tenim ganes de trobar-nos altra vegada tots els Penguins aquest proper diumenge a l'Auditori de Girona i saber que tindrem tanta gent a darrere de les nostres pantalles escampada arreu del món. Mentre no podem estar ni a les places ni als teatres... El Pot Petit, la Dama Rigelabert, el Rigui per Xics i els Xiula ens podreu veure des de casa i nosaltres cantarem. Coronavirus, no te'n vas ni a tiros. Oh. Us hi esperem. Si el que vols és passar-t'ho bé molt cops i veuràs com et sents, deixa't anar, tot a punt per ballar. Escolta bé el que ara et direm. Mou el cap cap als dos costats i les espatlles amunt i avall. Fes l'onada amb el braç, segueix-la amb l'altre braç. Mou el cul i deixa't portar. Ho pots sentir des dels dits fins al melic. Tanca els ulls i no deixi, no pensis en res. El teu cos s'enlaire. We'll be right back.
saps com moure el cor. Tu saps com moure el cor. I cap. Canuts! Bé, després d'aquesta recomanació musical xulíssima, acabant amb el videoclip de la Damaris Gelabert, passem a noves recomanacions musicals, coses que estan passant i que ens sorprenen. Ja sabeu que ens agrada molt la música urbana, l'R&B, tot això, coses que es porten ara. I us volem presentar els Massaviu, que ja els coneixeu, van estar al programa, però han tret un tema. És que és molt guai el videoclip, ja ho veureu, és que val molt la pena veure'l i escoltar el tema. És un tema molt curtet que es diu Quarantena Mood Freestyle, és a dir, una improvisació que van fer durant la quarantena, i sona així de bé, escolteu. Hola amics d'ICAT, som Massaviu i us venim a presentar la nostra última cançó, Quarantena Mood, una cançó que vam fer perquè ens va agafar el confinament aquí a l'estudi junts i vam decidir, doncs, improvisar alguna cosa per parlar sobre la situació i sobre com ho estàvem vivint. També us volem recordar que demà diumenge a les 8 surt un nou videoclip molt, molt guapo, una nova cançó que es diu No hi ets. Moltes gràcies. Mirant al cel perquè al carrer no hi ha ningú, les coses no són com em pensava. Ja no hi ha dilluns, i si demà tot s'acaba, una cosa està clara, hem trigat massa temps a estar junts. Hi ha cops que dic perdó i no sé ni de què m'estic disculpant. Acabem de fer tres temes que en dos mesos estareu cantant. Jo tot el dia amb xandall, vull una nena i manta. Ja m'he acabat Elite, escoltant Leite i CNFR en quarantena. Són les 3 i 13, a Biel al FaceTime. Vull sushi, beach, next time, stem, fly, et faig swipe. Si això dura un mes, àlbum còmic, nenes calling. Jo a l'aire com a Phil Collins, Thermomix, plata, taula, rabos, buit, shit. Ja em llevo i repeat Skype, fent-se més ric, massa temps amb el meu cap. Però chill, culo fent examen online. Perill, marató de Kill Bill, Uma Thurman, casa Tammy, please, una turca del mil, quan sortim d'aquí. 2020, millor any des de que em van parir, i això és així. Freestyle de les últimes 24 hores que aprofiti, ja ens veiem demà al matí. Mirant al cel perquè al carrer no hi ha ningú, i les coses no són com em pensava. Ja no hi ha dilluns, i si demà tot s'acaba, una cosa està clara, que mirant el cel perquè al carrer no hi ha ningú, i les coses no són com em pensava. Ja no hi ha dilluns, i si demà tot s'acaba, una cosa està clara, vull sortir de casa. I també tenim una novetat d'un personatge que no situàvem en el radar, que es diu Llorenç Quart, així amb lletres romanes, Llorenç Quart, que fa un tema que es diu Mira'm, molt inspirat amb la quarantena i amb tota aquesta cosa d'estar tancat a casa, ell és pare, i allò de treballar i aquests a punt d'esclatar, i diu, ens mirem i ho tornem a solucionar tot. Mira'm, de Llorenç Quart, escolteu. Ei, sóc el Llorenç Torres, fals autònom de dia i músic frustrat de nit, i us presento la meva nova cançó, que es diu Mira'm, feta en aquests dies de fer massa de pa, intentar treballar amb les criatures i barallar-se i reconciliar-se, i bueno, parla una mica d'aquesta necessitat de deixar-ho tot per una estona i tornar a mirar-se.